Pues per a la meva novel·la el que me vaig inspirar és casos d'assassinats, crímens, perquè a mi m'agrada aquest tipus d'històries que són així de tipus terror, casos d'assassinats i tot això perquè, no sé, són molt curioses i a mi m'agrada molt. Vale. El que vaig fer per a la meva novel·la, per a quedar pues, més o menys bé, és fer un resum de tot, de com vull fer tota la història i sobretot pues, el primer capítol, perquè el primer capítol és on tens que descriure molt bé els personatges, començar la història, pues, pues, el que més me va agradar de la meva història és que en el final de cada capítol pues, és com un final obert que te deixa així amb la intriga de saber més coses.